sabia. No sou pas només els dels carros els que aneu bé. Aquí a Callús han obert botigues a tot el llarg de la carretera. Fusters, corders, comerceria... Fins i tot tenim comadrona i farmàcia. I fonda i estam. I l'alguatzil que ens fa de serem. Punyeteros, no us esteu pas ben de res. A Manresa, l'any passat, vam fer vaga de caixes, vam fer tancament de caixes. I aquest any diuen que hi tornen. Refotut. El que faltava per fer el duro. Carai, anem a fer el got? Anem, va, anem a fer beguda. Bon dia. Apartis! Avui sí que la farem grossa, tu. La casa per la finestra. Com que és dia d'inauguració? No hi estalviarem pas neutral. Oi, tant! Com pisar els estalvien de la nostra setmanada? Vinga, va, aboquem-hi tot el sac. Amb tot el senyoriu que hi ha per aquí fora. O el que menys, deu ser bisbe, diputat, excel·lentíssim, il·lustríssima, o vés a saber tu quina altra dignitat. Oh, i amb la gana que es veu que passen, avui deuran fer un àpat d'aquells que tu i jo no n'hem vist mai cap. Oh, des de bon matí, que corren dones enfeinades i carros carregats de viandes. Amb el que menjaran ells avui, nosaltres en tindríem per tot l'any. Però és que nosaltres sempre ens diuen menjar poc i pair bé. Què de buenas cenas? Estan les sepultures llenes. No sabria què dir-te. Em sembla que en aquest poble em colguen més de menjar poc que de menjar massa. Ah, i sobretot, el que compres, compra-ho a l'economat de l'amo. No fos cas com un caler s'escapi riu enllà. Sí, qui anés a parar allà a Baixa Manresa? Que ja els deuen estar esperant. Bon dia. Bon dia, tingui. Bon dia. Bon dia. Mira que xalet. Fa l'efecte que és un turister. Ep, ep, a Maria. N'hi ha ningú a aquesta casa. Perdoneu, que n'hi ha ningú que serveixi. Solen fer-ho el taverner, la seva dona i la seva filla gran. Sí, perquè el que és el fill, en Ramon, no poden pas comptar-hi gaire, no. Es veu que el noi fa d'ajudant de contramestre a la fàbrica, vaja, de posa peces, com si diguéssim, i esclar, té el dia prou ocupat. Però per la festa major i els dies de molta feina bé que els ajuda. Això sí, ben fet que fa. Pues avui amb tanta gent, tercer dia molta feina. I que, avui no en faran ni cinc de calaix. No veu que venen tots convidats i sense ganes de fer despesa. Pues mireu, avui paga l'amo de la fàbrica. Pues mireu, a Manresa, quan hi van el ministre Dato, els pillos i els humans van quedar tots inservits. I com no n'havien de quedar, si a causa de tan insigne visita els van arreglar tots els carrers per on havien de passar. O que anaven amb aquell invent nou de l'automòbil. Molta xerrameca, aquí Callós. Tenim carrers enfangats. I la llum elèctrica que estan instal·lant peta cada dos per tres. Ja veig que no t'has pas assabentat que la pròpia companyia avisa que els operaris que instal·len no en tenen ni idea i foten cada nyap. Ah, cony! Per això l'altre dia, al Conservatori de Manresa, que estrenaven el cinematògraf, ens vam quedar a les fosques. Sí, però no patiu, que aquests senyorassos que han vingut avui aquí ens ho arreglaran tot! Sí, sí, sí. Vostè la sala molt llarga amb el que tenia davant. Però jo, des d'ara, encara he fet ni el traguet. On carai està aquest taverner? On són? I on vol que sigui? A la inauguració de la fàbrica, com tothom? Senyor Gutzil, senyor Gutzil! Què hi faig a la taverna? Per l'amor de Déu! I què vols que hi faci? No veus que m'estic fotent un got de vi? Doncs l'amo, el crida que hi vagi... Immediatament! Això! I què se suposa que hi he d'anar a fer, jo, ara? No ho sé, jo, a mi això no m'ho ha dit, però... Vés-hi! Doncs... doncs digues-li que ja hi vaig. Tan bon punt hagi acabat un assumpte de vital importància que tinc entre mans. No pot ser això, Gutzil, no pot ser, no pot ser. Oh, vinga! Som-hi! Ai! I, escolteu, vostè és ben anat a la inauguració? I que, no ens en fa cap falta. Nosaltres ja l'inaugurarem aquesta tarda quan ens comenci el torn. I demà passat, i l'altre, sine diata eternum, que diuen els capellans. Corrai, que fas de Gutzil. Nosaltres l'acabarem coneixent pam a pam. Va, si fins i tot segur que hi trobareu un raconet per anar a jeure quan no es vegi l'encarregat. Pues a treballar s'ha dit, que algú té de treure aquest país de la misèria. Ep, i nosaltres els primers, que de pagar-li els vestits a la dona del Borbó no ens encansarem mai. Ja saps que li canten a la dona com li cantaven a la regent i àvia del Borbó. Maria Cristina me quiere gobernar. Yo le sigo la corriente porque no quiero que diga la gente que Maria Cristina me quiere gobernar. Ai, Maria Cristina. Des de l'àvia al net, Espanya ha perdut Amèrica. I ara ens obri les Filipines. Ni la dignitat els queda. Escolteu-me, a veure, si no hi ha el taverner,
em podríeu explicar qui carai us ha servit? I qui ens ha de servir? Altres mateixos! Li podem prometre, sense por de mentir, que coneixem aquesta casa millor que casa nostra. I que passem més hores aquí, bevent vi, que a casa amb la dona i la canalla. I que la dona passa més temps amb els telers que no pas amb nosaltres. I la canalla, a la que aixequin un pan de terra, també se n'hi aniran. Senyor Gutzil, senyor Gutzil! I ara què passa, Tonet? On hi ha foc? Foc! Però passa que n'hi ha lloc de foc! Doncs per què crides d'aquesta manera? Doncs perquè la gent del carrer d'aquí baix diuen que no han sentit la crida. I què vols que hi faci? O que diuen que si la pot tornar a fer? O que si la puc tornar a fer? Però quina vara que tenen? Però què es pensa? Que no tinc altra feina que anar fent les crides quan els bordegassos de cada carrer els vagi bé. Ja, ja. Saps què, Tonet? Passa, passa, Tonet. Passa que encara et tocarà el rebre. I els dius que les crides són de 8 a 8 i ja són quarts de 9. I a la taula d'en Jean Bernat, qui no hi és, no hi és comptat. Ja. Ah, i si tant tossuts es posen amb la crida, agafes la trompeteta i la fas tu mateix. Jo. Que de tant sentir-la, ja te la deu saber, eh? Ai, com que no s'han assabentat de res. Faig-ho. Ei, sense acabar-me de molestar ningú, però em podríeu dir com puc fer un gotet? Oh, i tant que sí. Miri, veu allà darrere la barra, a la taula? Agafis vostè mateix un got i una ampolla. Vés-hi el contingut de l'ampolla dintre del got. Agafi una cadira i vingui a seure amb nosaltres, que si vol fins i tot brindarem. Va, va. Va, carrer la barra. Agafo el gotet. O una ampolla. Tiro el líquid. Tapo l'ampolla. Deixo l'ampolla. Ets, mestre, no, no la deixi. Deixi-la aquí, la taula, aquesta d'aquí. Sí? Sí. I ara, qui em curarà? Cal pas que el cobri ningú. Vostè, abans de marxar, agafa els diners i els deixa sobre la barra. I quan tornin els taverners ja els trobaran. I amb tota la confiança. Que potser ve de Monistrol, vostè? Pensi que aquí les cases són obertes nit i dia i no em pas entrat a robar mai. Ep, que som molt bona gent nosaltres, eh? I aquí de lladres ni en tenim ni volem. De fet, amb el que guanyem, gran cosa per robar tampoc no hi és, no. A molt estirar, unes espardenyes gastades, alguna paella amunyegada o fins i tot el trajo de quan em vaig casar. Perdoni, vostè, per què ho diu de Monistrol? Que hi ha bona gent. I tant, que hi ha bona gent, com a tot arreu. Però es veu que allà hi ha uns individus de mucho cuidado. Què vol dir amb això? Clar, i català, que l'altre dia hi van detindre dos homes i dues dones que encunyaven moneda falsa. Els molt bergants. De Monistrol Rai, pitjor hauria sigut que fossin de Súria. De Súria? Tu calla! Qui podria veure elles que escoltessin? Ah. Es veu que van descobrir la màquina de fer diners i se la volien quedar per ells tots sols. Desaprensius i fills de mala mare, això s'ha de compartir. O si hem de fer venir la repartidora, que reparteixi per tothom. Menys mal que la Guàrdia Civil, que no dorm mai a la palla, els va haver d'enxampar. I ara, ompliu els gots que farem un vint. Bé, bé, bé. És que m'he sotacat. Ai, que tenia set. Sí. Per Callús. Per la fira. I per tots vostès, que tinguin una bona fira. I, mentrestant, un servidor es queda amb aquesta colla de tarambanes a jugar a cartes. Ah, això sí, compreu, gasteu. I si veieu que no hi ha el propietari, deixeu el diner sobre el taulell, eh? Bona fira. Bona fira. Bona fira.